Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. M'acabo de donar que tinc poca bateria a la càmera. Avui és un dia molt important perquè faig per primer cop pastorets, que per als que no sabeu què és, faig una obra de teatre i jo sóc la protagonista, sóc la Chiripiga. Aquesta obra es diu Chiribeki Chiripiga, els pastors cantaires de Betlem. Aquí està. I res, soc la protagonista, ho faig amb el meu esplai i és que estic molt emocionada, estic molt nerviosa. Llavors, poso bateria a la càmera i ara ens veiem a l'auditori, vale? Un moment. Vale, ja estem a l'auditori, estem amb la Isdona, que és la meva peluquera, vale? Me vaig a fer trenes. Hola gaitaneros y gaitaneras, bienvenidos a un nuevo vlog con la influencer favorita de todo el mundo. Madre mía. No le digas nada. ¡Ah! Mi ángel del amor. Vale, ens hem maquillat. Sí! Surto molt malament, però... Que no! Jo soc la perruquera, vale, gaitaneros? La perruquera, aquí Mireu, veia puta verda, sembla un niu d'ocells, em fots un ou i se m'aguanta, això. La línia. Per? És per YouTube. Hòstia, però aquesta... Per YouTube. Estava d'oferta. Estic molt contenta perquè és el primer cop que em poso base i m'ha quedat molt guai. No li feu cas a ella, Bueno, ara sembla taronja. Sembla taronja. No se l'ha posat ella. En aquesta No se l'ha posat ella. I qui me l'ha posat? Jo. Tu. Som maquilladors professionals. Per què dius? Portem Per 8 què mires anys, així la càmera? portem 8 anys fent maquillatge per la gent, saps? Hola. Hola. Hola, la meva gent, els meus hermosos. ¿Estás grabando? Se está grabando, Hola, mis chicas hermosas. A ver. ¿Es aquest? Sí. Selfie de divorciado, bien. Vale, va. Divorciado. Dicen que soy un delincuente. Se nota oscuro, ¿eh? Estem a l'auditori. Ho heu vist bé, no? Sí, ho hem vist bé, ho hem Diu vist que en bé. límit més... Ara ens posaran els micros, us ho gravaré. Humores vuelan, le dice que no le importa estar con una superestrella. Le digo que ¿dónde tú has salido? Él me dice que quiere estar conmigo. Yo le digo que no es fácil enamorarse de una superestrella. Ara estic una mica nerviosa, estic menys nerviosa que abans perquè en el dinar familiar estava aquí, no podia més. El micro no se'm para de moure, no sé què faré. És que l'altre dia em vaig posar l'enganxina aquí, llavors no se'm movia. Ahir no us vaig gravar res, estava cansada i tal i no vaig agafar la càmera. Avui és dia 27, avui no tenim obra, però he decidit que gravaré així poso una mica més de contingut en aquest vídeo. A més, avui me'n vaig a fer el piercing del malic i ho vaig a gravar, això ho vaig a gravar sí o sí. Així que m'acompanyareu a veure com ho passo, estic una mica nerviosa, però bueno, abans me'n vaig entrenar. Són les... quina hora és? Són les 9:32, llavors entrenaré i directament m'aniré a Sabadell a fer-me el piercing. Ja he acabat d'entrenar, així que ja anem cap a Sabadell. Tinc moltes ganes. A veure, jo crec que em farà bastant mal i que, no sé, jo crec que al principi potser em cagaré una mica. Vale, no us he gravat res, m'acabo de fer el piercing. La noia ens ha dit que la meva mare havia d'estar com fora de la sala perquè no hi havia espai i és que no ha vist res, la meva mare, no hi havia cap lloc per posar el mòbil o la càmera i gravar, llavors no us he gravat res. Però molt bé, m'ha fet mal al principi, no vull mentir, m'ha fet mal, joder. Però pensava que seria una sensació com més dura, com més... no sé, no sé. El cas és que estic bé, fa una mica de mal, però estic supercontenta. Ara us l'ensenyo, vale? No us preocupeu que quan arribi a casa us faig un vídeo. Són les 6 de la tarda. Us haig d'ensenyar el piercing, que encara no us he ensenyat. Veieu això? Crec que me l'esteu veient bé, no? Uau, gente! Ara em fa una mica de mal
quan faig moviments com així, no sé, quan m'ajupo o quan em sento. Fa una mica de mal, però per l'altre bastant bé. Ara m'aniré amb una amiga al quinto del poble i res, estarem allà una estona i després marxaré cap a casa, que també, a més, comença una mica tard, comença a les 8 i jo tampoc estaré gaire estona, que vull dormir, sabeu? A sobre, demà és els primers dies en els que no m'haig de llevar d'hora. O sigui, no tinc ni entreno ni res perquè he entrenat avui. No tinc assaig, no tinc res, llavors... serà un dels dies en els que em podré llevar doncs, una mica més tard. Segon dia amb el piercing i segon dia cafè amb pastorets. Com vaig amb el piercing? Bastant bé. O sigui, sí que em fa mal. No es manté, em fa mal. O sigui, noto doncs que tinc alguna cosa allà i que doncs, està curant, sabeu? És que és molt normal la sensació que tinc. I res, d'aquí 15 minuts haig d'estar a l'auditori, que hem d'estar a les 4, perquè ens hem de preparar, tema micros... Avui és el segon dia i l'últim dia que fem pastorets. Em dona una mica de pena, la veritat, perquè portem des d'octubre, O sigui, practicant l'obra, assajant-la, estant amb els guions, no sé què, i em fa molta pena. O sigui, no és una obra de teatre que dius que està feta per actrius, perquè, bueno, com veieu, jo no sóc ni actriu ni cantant, però bueno, és una activitat que és superdivertida i superguai, i a més que ho faig amb persones que conec i que em porto molts anys amb elles, i llavors m'ho passo molt, molt, molt bé. Dia 50.580 gravar una entrada per segon dia dels pastorets. Hola, gaitaneres i gaitaneres. Avui és dia 28 de desembre i és el gran debut de la Daniela davant de tots els seus amics. Esperem que avui no li digui Elias al Pol. Pots parar d'explicar que em vaig equivocar? Ara anem a fer-li les trenes i ja veureu, vale? Vaig a fer una transició que després espero que posis. Jo, normal, bueno, amb un herpes, que és igual, versus jo de dimoni. Oh my god. Gaitaneros i gaitaneres. Sí, di, hola gaitaneros i gaitaneres. Hola gaitaneros i gaitaneres. Avui ha quedat molt millor. Esto no lo pongas. Avui ha quedat molt millor que l'altre dia, que ha quedat una merda. Així que acompanyeu-me al vestuari també. Baixem per l'escenari i observem els meus fills. És que no es puc enfocar per si un cas. Joder. És un Ai! Vale, anem a buscar uns subscriptors, Ja, vale? que mentrestant haig de fer coses jo, No, però que no, que no. Ets de fer una cosa. I was alone, I was a ghost. Estem buscant els meus gusanitos. Ah, els hem trobat, vamos! Hola. Vale, anem a maquillar una mica el Max. Vale? Té grava, posa't aquí. No veig Daniela això. canta fatal. Vale. T'he escoltat, la Daniela canta fatal. I després em dius que no menteixi. Crec que no us gravaré res més fins a acabar l'obra perquè haig de fer coses. camerino, tia. Ja he gravat al camerino, que està fet una mica desastre. Bueno, que ara no us gravaré fins al final de l'obra, crec, perquè no. He posat això perquè el micro se'm mou moltíssim, o sigui, me'l poso a la boca, és que me'l trago. Anem a acomiadar fins d'aquí una estona. Espera. Va, que queda molt poc Mira espai. aquí, mira. Adeu. Digues adéu. Espera. Acabem d'acabar l'obra. Me has maquillat com he pogut, ¿vale? Observamos mis orejas. Delfo. Bueno, ja. Hem de portar les coses a l'esplai i poca cosa més, ara anirem a sopar tots per celebrar-ho. I ja està, ja s'ha acabat.